Avui, la ciutat de Torelló ha rebut la visita del síndic de Greuges, que s'ha desplaçat per atendre les queixes i consultes dels ciutadans. Ton Clapés, tècnic del Servei d'Atenció a les Persones de la Síndica, ha explicat la missió d'aquesta institució. La missió principal és supervisar l'administració i, per tant, atendre les queixes i consultes que ens adrecen les persones que es dirigeixen al síndic. El síndic supervisa l'administració catalana i el que s'anomena empreses de serveis d'interès general, que és empreses d'aigua, llum, gas i telèfon. Durant la seva visita, Clapés ha destacat la gran varietat de temes que arriben a l'oficina del síndic, que van des de qüestions de tributs, medi ambient, salut i educació, i que sovint depèn de l'època de l'any o del municipi que es visita. Les queixes són molt variades i llavors hi ha una mica de tot. Hi ha una mica, sempre hi ha temes de tributs, temes de medi ambient, temes de salut, i vull dir que són temes d'educació una mica variades i van en funció també de l'època de l'any i del municipi que visites. Clapés ha posat èmfasi en les garanties que ofereix el síndic, destacant que quan es rep una queixa, l'administració afectada està obligada a respondre. L'acord signat entre l'Ajuntament de Torelló i el síndic inclou el desplaçament d'un cop a l'any a la ciutat, així com la presentació d'un informe anual sobre les queixes i consultes recollides. Les garanties és que, si és una queixa, el síndic s'adreça a l'administració afectada, l'administració afectada està obligada a contestar, i amb el que explica la persona afectada i amb el que respon l'administració, el síndic fa una resolució, que és un escrit en el qual es valora si l'Ajuntament, la Generalitat, el Consell Comarcal o l'administració actua correctament. Si actua correctament se l'informa, i si no actua correctament el síndic suggereix o recomana que l'administració faci alguna cosa que no ha fet o faci alguna cosa de manera diferent. A veure, les inquietuds dels veïns de Torelló són molt diverses. En aquest matí hi ha hagut una mica de tot, com comentava abans, i amb l'Ajuntament de Torelló, el síndic, que té una oficina itinerant que es desplaça 3 cops per setmana a algun municipi de Catalunya, l'Ajuntament de Torelló va signar un conveni d'atenció singularitzada amb el síndic, en el qual, entre altres coses, el síndic es compromet a fer un desplaçament de l'oficina a Torelló un cop l'any, que és el que estem fent, i a presentar un informe específic de les queixes i consultes rebudes a Torelló cada any. Ton ha destacat una de les principals problemàtiques detectades, subratllant que moltes queixes arriben al síndic perquè els ciutadans no han rebut resposta de les administracions. Hi ha una cosa que sí que detecto jo, que sóc el que atenc a persones i que vaig a municipis diferents de Catalunya. Una cosa que jo milloraria és que a la gent se li ha de respondre i se li ha d'explicar bé les coses. La majoria de moltes queixes que arriben al síndic és perquè han presentat una instància, han fet una gestió a l'Ajuntament, a la Generalitat, al Consell Comarcal, i mai ningú els hi ha dit res. O sigui, jo crec que hauríem de començar per respondre el que sigui, però respondre. La visita a Torelló és una mostra més de l'esforç del síndic de Greuges per escoltar i donar resposta a les preocupacions dels ciutadans, assegurant que l'administració compleixi amb els seus deures.